Bon dia, Meteopirinencs. Avui fem una previsió especial de la nevada que ens arriba demà divendres. Com podeu veure, ja tenim penjada la nostra web a Meteopirineus i en aquest mapa tenim els acumulats de precipitació de neu que seran importants durant els pròxims 2 o 3 dies. Anem a detallar una miqueta perquè primer tindrem la situació de sud que ens arriba demà, que seria aquest mapa d'aquí, on tenim els acumulats importants de neu en el vessant sud del Pirineu. Atenció a la cota demà, comença a 1.500 però puja fins als 2.000 metres a la nit, sobretot vessant nord del Pirineu, i la cota serà més baixa quan més al sud ens trobem. I el dissabte, amb el gir del nord dels vents, trobarem que la nevada es concentrarà al vessant nord del Pirineu. Total d'acumulats importants a tota la serralada del Pirineu. Vale? Gruixos que poden arribar sobretot a la zona del Parc Nacional d'Aigüestortes a superar el mig metre de neu nova. I aquí trobarem el mapa d'animació de precipitacions de demà. Començaran a mig matí aproximadament pel Pirineu Occidental, durant la tarda i matinada de dissabte serà abundant a tot el Pirineu i ja el dissabte només quedarà restringida al vessant nord del Pirineu i alguns ruixadets durant la tarda a les zones del Prepirineu. Cotes de neu que baixaran fins als 1.100 metres. Us ho expliquem tot a la web.